És una proposta artística molt completa, participativa, cívica. Tenim la previsió de que puguin haver-hi 60-70.000 persones en la línia del que hi ha hagut els diferents anys. 60 o 70.000 persones que no sols són turistes, de fet hi participen, la majoria són veïns i veïnes de les ciutats, i aquí cridem a que els ciutadans, com altres anys, hi vagin, que siguin presents, perquè de fet la festa és per ells, però ells són la festa, és a dir, formant part d'aquesta festa que estem organitzant.